I acabam amb la segona jornada de la Superliga Femenina de Vòlei. L'Oxidoc visita la complicada pista de l'Universitat de Burgos. I ho fa amb el dubte de la receptora romana Cesara, amb molèsties físiques. Avui mateix ha entrenat a menor ritme a la pista de Burgos i David Pérez decidirà si juga just abans del partit.